S'ha esberlat l'escletxa de sa por, doblegant, a cada cop, a cada hurt, aquesta imatge mítica del món. Ens ensagnen l'estómac ses runes dels miralls de sa raó, aquells que rememoren obscens la indigesta finitud de l'abisme. Fins i tot caure és aferrar-se a la llei de gravetat. Què quedaria del record si, en escrutar-lo, ens trobéssim amb el perfil d'una ficció, amb el reflex romàntic de la victòria pòstuma, amb la incongruència de reconèixer l'atzar com l'ens que sempre escup les últimes paraules. Què quedaria de nosaltres si ens privéssim de l'accés? Predius a crits la fi del món, per no encarar-te sol, el cruixir dels teus genolls a l'ajupir-te, menyspreant allò que riu just davant nostre, allò que riu davant i tot del seu reflex. Disseccionàrem el mite, exposant l'imparcial engranatge del temps, i oblidàrem que la mà prènsil que s'aferra al bisturí s'havia fet a la forma de poma i el tacte de serp. Com es Déu que la Bíblia hi riu 3 cops només, furguem al centre, a la llum fluorescent de la medusa, fent tot allò que feim pel dolç plaer de destruir-ho o per tastar el regust metàl·lic de no ser prou a temps de fer-s'hi enrere. Acceptar l'oblit fou tolerar així la bèstia, aprenent de sa cura la mida dels temps. I com la serp que es mossega la cua, elucubrem l'espai per digerir el no-res, fins a empassar com un vitrall la llum, la calavera. Res no pot ser tan sols alè ni mort al límit. Tot s'arraïma en un grapat de miques, on les roques palpiten el sediment del que fou vida.